Bona tarda, són les 7, benvinguts al torn de tarda. Avui comencem el programa des de Manresa, perquè d'aquí una horeta, aquí on som, en aquesta sala d'esdeveniments, es celebrarà un nou fòrum de la Catalunya Central, un fòrum que té per objectiu debatre sobre economia, sostenibilitat i també sobre educació. I precisament avui un dels reconeguts aquesta nit serà el Valentí Martínez, molt vinculat a la U Manresa, i de seguida parlem amb ell perquè ens expliqui com rep aquest reconeixement. Guillem Ricó, bona tarda. Bona tarda, Quim. Doncs ara mateix tornarem a Manresa per veure com es prepara aquest fòrum econòmic de la Catalunya Central. Ara venim, fins ara. Abans, però, què farem? Com cada dia us explicarem, us avançarem una mica què passarà, a quins llocs pararem avui de la Catalunya Central. Per exemple, anirem a Vilada per descobrir la primera oficina feminista d'atenció rural que s'ha obert en aquest municipi del Berguedà. També parlarem de processons a l'Anoia i a Osona farem una ruta pel Tapajous. Us en donem més detalls ara mateix al sumari. Som el tercer dijous de mes, concretament dia 21 de març. Això significa que avui és dia de Tapajous, de la ruta de la tapa pels establiments i bars del centre de la ciutat de Vic. D'aquí a pocs minuts serem en un parell d'establiments intentant provar les seves creacions. No us ho perdeu d'aquí uns minuts en directe al torn de tarda. Falta una setmana perquè el barri de Fàtima d'Igualada celebri la seva tradicional processó de Setmana Santa. I d'aquí uns minuts nosaltres serem en directe amb la confraria d'aquest barri perquè ens expliqui com es preparen per aquests dies tan destacats. Tot seguit, el torn de tarda. Bé, doncs a Manresa d'aquí una estona s'hi celebra una nova edició del Fòrum Econòmic de la Catalunya Central, un acte que pretén promocionar el debat sobre l'economia, la innovació i l'educació i en què s'hi fa un homenatge, es lliura un reconeixement a Valentí Martínez, molt vinculat a la U Manresa, i en Quim ens deia fa un moment doncs, que podríem parlar amb ell. Quim, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, el tenim aquí, Valentí Martínez. Bona tarda i felicitats per aquest reconeixement. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Escolta, Valentí, tu estàs molt vinculat a la U Manresa, d'aquí també al reconeixement. Quan comença la teva vinculació? Primer amb la FUC. Sí, va començar el 1990, gairebé als inicis de la FUC com a professor col·laborador i després he anat fent tota una escala, no?, de càrrecs i de responsabilitats fins fa acabar ara fa pocs mesos com a director general, no? Per tant, content de la trajectòria. Com has vist créixer aquesta universitat, que va néixer com a Fundació Universitària del Bages, però ja és la U Manresa vinculada a la UBIC, també? Sí, de fet, això va aparèixer el 1990, efectivament, com a Fundació Universitària del Bages, i a partir del 2014 fem l'acord federatiu amb el Campus Vic i creem la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, no? I des del 2014 fins ara ha fet un creixement exponencial extraordinari des d'un punt de vista quantitatiu, per tant, de volum d'alumnes, d'oferta, etc, i també qualitatiu, no?, de tipologia d'estudis. Una FUC que ha anat creixent al llarg dels anys, ara ja no ets director general, però com a director general, com has vist aquesta evolució? Bueno, en primera línia, no? Per tant, content d'haver pogut participar en un projecte d'aquest tipus, que no ha sigut només un projecte de la Fundació Universitària del Bages, sinó que ha sigut un projecte també del campus Manresa i sobretot de la ciutat de Manresa, no?, que ens ha posicionat molt bé des d'un punt de vista de l'estructura universitària. Per tant, ha sigut un luxe i un privilegi poder participar de forma activa. Ara, quina és la teva tasca? Perquè no estàs desvinculat totalment de la universitat. No, tinc la sort de seguir vinculat al projecte universitari perquè és una de les coses que m'apassionen i ara, des del mes de setembre, assumeixo la direcció d'Estratègia Internacional i ho comparteixo amb la direcció de la Càtedra de Lideratge en Valors del Pep Guardiola i el Manel Estiarte. Per tant, són dos projectes també de desenvolupament universitari que penso que poden tenir també molta projecció de futur. Com ens veuen des de Manresa a nivell europeu i potser mundial? Jo crec que ens veuen extraordinàriament bé. De fet, tenim una comunitat universitària que és molt diversa i entre ells tenim molts alumnes francesos, per exemple. Aquest any tenim una comunitat francesa que supera els 500 alumnes, no?, que venen a estudiar fisioteràpia, o tenim alumnes italians que venen a estudiar podologia. I ara estem obrint la línia de Latinoamèrica, no?, per intentar captar també alumnat a Llatinoamèrica i Centroamèrica. Per tant, ens veuen bé, perquè si no, no apostarien per venir a la ciutat de Manresa. Valentí, com reps que empresaris d'aquí, del Bages, de la comarca, et facin aquest reconeixement aquesta nit? Bueno, avui és un reconeixement, jo crec, al projecte universitari, no?, i que jo he tingut la sort de liderar durant uns quants anys. Però jo crec que avui és un reconeixement, una manera d'evidenciar, de donar-li visibilitat a una feina feta, no?, per moltíssima gent durant molts anys, no?, i això jo crec que és d'agrair. I que a més això passi a la teva ciutat, doncs és d'agrair doblement, no?
I també és el que faràs, explicar una mica l'evolució de la universitat, ho faràs avui aquí davant de tota aquesta gent. Sí, una mica l'encàrrec era aquest, de dir, home, ja que estem aquí, intentem fer una mica d'evolució, no? D'explicar d'on venim, aquesta trajectòria vital que hem fet a nivell universitària, també una mica on estem, i m'he permès el luxe de fer una mica de futurologia. Sí, ens pots fer una mica un avançament de com veus el futur d'aquesta universitat? Bueno, jo crec que és un futur extraordinari, el que passa que ha afectat per als mateixos índexs que va afectar la resta d'universitats catalanes o estatals, no? Amb una davallada demogràfica important d'aquí uns pocs anys, amb l'aparició de les noves tecnologies, la intel·ligència artificial, les noves formacions amb carreres noves. Jo crec que és un futur altament complex, però bueno, com fins ara. Jo penso que tampoc ha sigut fàcil fins ara i, per tant, l'abordarem amb optimisme, com ho he fet sempre. Perfecte, gràcies, Valentí, per acompanyar-nos avui al torn de tarda. Companys, ja ho veieu, aquest reconeixement a la trajectòria del Valentí, però també a aquesta evolució de la U Manresa, que va començar sent la FUB, però ara és la U Manresa vinculada a la Universitat de Vic. Guillem. Doncs, Quim, moltes gràcies per aquesta avançada d'aquest fòrum que es farà avui la nit. Que vagi bé, fins demà. I ens n'anem a conèixer una altra història, un altre espai, en aquest cas, un nou espai, a Vilada, al Berguedà, perquè s'hi ha obert en aquest poble de muntanya, aquest petit poble de muntanya, la primera oficina feminista d'atenció rural, un servei pioner al país dedicat a les dones i al col·lectiu LGTBIQ+. I l'Èric ha anat allà per explicar-nos en què consisteix. Èric, bona tarda. Què vol dir quan parlem d'estudis feministes rurals? Molt bona tarda, Guillem. Doncs ens ho explicaran les nostres següents convidades. Per una banda, la Vanessa, que és psicòloga i tècnica de l'Ajuntament de Vilada, i la Laura, que n'és la regidora. Bona tarda a totes dues. Bona tarda. Bona tarda. Com dèiem, i us ensenyem doncs aquesta campanya, aquests adhesius que s'estan començant a repartir sobre aquesta nova oficina feminista d'atenció rural. Atenció, la primera que es crea al país. Vanessa, com neix tot plegat? Pues neix de la inquietud de regidora, de l'alcalde, de qui som les dones a lo rural, no? Tenim les mateixes necessitats, no? Tenim accés als serveis, tenim els mateixos problemes, i aleshores aquest any estem com una mica investigant i estem fent doncs tallers, no? Tallers també de coneixement i d'empoderament, i sobretot valorant qui som. Entenc que les necessitats d'un poble petit com és aquest, o com pot ser els pobles veïns amb la capital, amb Berga, no tenen res a veure. Doncs no ho sé, perquè els estem estudiant. Però, per exemple, hi ha un problema d'accessibilitat important, no? Nosaltres, transport mateix, no? O d'informació. La informació no... Hi ha dones que no saben ni serveis, ni drets, no? I què és això del feminisme? Potser hem de començar a portar tot el feminisme a la ruralitat i hem de generar una cultura també feminista de lo rural. Laura, potser dona rural, el primer que potser vindria al cap a la societat doncs és una dona pagesa, una dona encarregada del camp. No és així? Vosaltres dues mateix, veïnes de Vilada, us considereu dones rurals? Sí, al final ens considerem dones rurals perquè vivim en un poble, no? Però sí que és veritat que ja fa molt de temps que treballem amb internet, no?, com hem comentat, i realment doncs, hi ha dones aquí amb molt poder, amb molt nivell, i el que volem és que això es doni a conèixer i que doncs, totes les dones de Vilada coneguin, no?, una mica aquest espai, aquest projecte que s'ha iniciat des de l'Ajuntament i que s'apropin a voler-ne formar part i doncs a saber més de com funciona tot plegat. Quin és el feedback que estàs rebent, Vanessa, per part de les veïnes? Pues la veritat és que estem fent un taller, un cicle d'autodefensa i venen, clar, perquè ho tenim a casa, no? Fem coses potents a casa i els hi ve de gust, el sopar de dones també va estar molt bé perquè doncs eleves una mica el nivell i en comptes d'anar a la capital, doncs ho tens a tocar. Està molt bé també que l'administració, que l'alcaldia, que la regidora ens deixi... contentes. Els homes, alguns, han arrufat el món. Una mica de reticència, potser. Ah, però com a tot arreu, no? Sí. Però a poc és un discurs que és una lògica que ha d'anar arribant, també. Té bona acollida, jo crec que bona. A més, estem parlant doncs, amb l'escola, amb les associacions que hi ha aquí. Volem que sigui algo comunitari i que les necessitats comunitàries es puguin expressar, no?
Perquè, no sé, nivells de tant per cent, Laura, parlem de dones més aviat grans, de dones joves com vosaltres, per on ens mouríem? Perquè és evident doncs, que cada vegada més els pobles petits perden població. En aquest cas, Vilada, no sé si n'és un exemple o no. Mira, Vilada ha fet una crescuda molt gran en els últims anys. Sí que és veritat que en aquestes trobades no ens trobem amb gent de totes les edats. Sí que el perfil, doncs, et diria que és bastant divers. Sí que hi ha molta gent gran que té desconeixement sobre tot això. També la idea és doncs, donar-ho a conèixer. Estem treballant doncs, des del gener que va sortir aquesta subvenció, no? Perquè tothom doncs, formi part d'aquest projecte i també doncs, donar-ho a conèixer a la resta de la comarca, o sigui, crear una mancomunitat a tots els municipis i crear una mica de xarxa, treballar en xarxa. Servei pioner, que em deies que ja hi ha alguns ajuntaments que s'han interessat. La veritat és que bé, hi ha ajuntaments que els hi ha semblat bona idea perquè hi ha mancances i perquè hi ha necessitats. No? Vam estar doncs, no fa gaire a Alp fent una xerrada i fent un petit taller. Hi ha altres llocs que també no, estem parlant. De fet, hi ha tota una comunitat rural a nivell estatal amb la qual també ja estem parlant per visibilitzar que Vilada és un entorn segur per les dones que vulguin no, venir a manifestar doncs que estan amb la situació que sigui per poder-les ajudar i, òbviament, derivar-les als serveis necessaris, no? Que ja hi ha xarxa per fer això. Properes accions. Doncs mira, properes accions, volem fer tallers d'anar a buscar herbes. Hi ha com una mena de remeis bastant interessants. Continuem amb el cicle d'autodefensa feminista i també tenim les festes a tocar. Les properes accions són punts liles, volem fer sensibilització al poble, bueno, a tots els pobles i a tots els llocs passa, no? Tot el tema de la festa unit a la beguda i a les violències, doncs quins protocols volem establir, perquè hi ha protocols, però funcionen aquí. Volem fer una mica de sensibilització, no? Més o menys. Sí, sí, sí. Per tant, molta feina encara per fer aquí. I és meravellós tenir feina. El feminisme triomfarà quan a la ruralitat això no faci falta. Era molt necessari començar en lo rural. Ens quedem amb aquest missatge i esperem que tant de bo s'extengui doncs, a altres pobles propers d'aquí a la comarca i veïnes. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la tasca. Gràcies. Que vagi molt i molt bé. A Vilada s'acaba a la segona de les connexions d'aquesta tarda, aquesta nova oficina pionera a tot el país. Guillem. Doncs gràcies, Eric. Doncs un servei que, perquè sigui un municipi petit, no ha de ser-hi. Per tant, està bé doncs, que també es pugui arribar a tot arreu. Gràcies, Eric. Fins demà. I ens n'anem cap a un altre punt de la geografia de la Catalunya central. En aquest cas, ens n'anem cap a l'Anoia, perquè falten pocs dies perquè arribi Setmana Santa, i bo, això vol dir dies de processons. En aquest cas, veurem com s'està preparant quan falta una setmana perquè se celebri la processó del barri de Fàtima, a Igualada. I anem allà amb la Laia. Laia, des de quan se celebra aquesta processó? Bona tarda. Doncs des de l'any 1992, tot i que la confraria va néixer l'any 1990. Som a l'interior de l'església del barri de Fàtima perquè volem conèixer més detalls d'aquesta celebració. La processó sortirà dijous a les 9 del vespre, també divendres i dilluns de Pasqua. Qui ens en pot parlar són el Tomàs i l'Anna Maria. Bona tarda. Bona tarda. Tomàs, explica'ns les imatges que estem veient just ara aquí a l'església, que són les imatges que sortiran a la processó de dijous. Vale, doncs aquí tenim les imatges de la Verge dels Dolors, vale? I Jesús Nazareno, vale? Que són les que sortiran primerament el dijous a les 9. Després, bueno, juntament amb el divendres ja sortirà la Verge dels Dolors també, amb el Jesús Jacent, vale? I llavors, doncs, bueno, doncs, aquí estem un any més, esperant que, bueno, que tot vagi bé, que no plogui, per lo menys aquest any, que portem una miqueta de... Doncs que s'esperi, una setmaneta. Anna Maria, tu formes part de la confraria també des de fa anys, dels inicis d'aquesta processó. Explica'ns per què comença el barri de Fàtima aquesta processó. Bueno, aquí empieza porque son personas que llegaron de Andalucía, de Extremadura, y querían seguir viviendo aquí un poco lo que ya traían vivido de sus pueblos. Y entonces se formó la cofradía. Quantes persones arribeu a mobilitzar per fer possible aquestes processons?
Doncs, bueno, més o menys, si contem que són uns 50 costaleros, més la banda, més, bueno, totes les que són mantilleres i tot això, doncs podem arribar a juntar unes 200 persones, més o menys, més o menys. Llavors, bueno, després està el públic que ve a veure amb devoció i tot això. Anem avançant perquè volem veure els preparatius d'aquestes processons tan destacades aquí al vostre barri. Costa trobar relleu, Tomàs? Doncs sí, una miqueta sí, perquè hi ha gent que, bueno, gent jove que li agrada tot això, però bueno, no s'atreveix encara, van una miqueta més, bueno, a veure si va el meu amic, a veure si va... Però bueno, a poc a poc, doncs ara que estem els més joves, doncs anem trobant. A veure si mica en mica es van animant. Ana Maria, explica'ns quines són les feines que fas tu aquí a la confraria. Bueno, pues yo me dedico un poco a repasar lo que es el tema de costura. Repasamos las túnicas para que salgan a la calle bien. El tema de este año se han hecho las almohadillas para los costaleros nuevas y siempre hay cositas que arreglar. Y aquí estamos pues todo el año haciendo cositas para que luego salga perfecto a la calle. Coses per arreglar cada any, perquè ara mateix estem veient aquí al vostre local, perquè sortiu aquests tres dies que dèiem, però aquí hi ha molta feina, Tomàs. Sí, la veritat és que bueno, és una feina que comencem quasi un mes abans, que es fa el Cabildo, que és on es sorteixen els, bueno, els llocs, diguem, del que és la processó. I llavors, clar, ja comencem, tenim que baixar moltes coses, que ho tenim tot en un magatzem a dalt. Llavors, clar, es comença tot, anar preparant els, bueno, els trajes de Nazareno, demanant flors, espelmes, tot. Al final... Estem veient ara mateix els vestits, però expliqueu-nos aquests elements que veiem aquí. Expliqueu-nos què són. Pues estos son los tronos, donde luego después irán las imágenes puestas. Ahora mismo está todavía para hacer, porque tenemos que vestir los santos. Están en la capilla con una ropa, pero luego tienen la ropa de gala para salir a la calle. Entonces, luego cuando ya vengan aquí, vienen ya con la ropa nueva para salir a la calle. Se adorna con muchas flores, con las velas, y la verdad es que queda muy precioso. Nosotros estamos todos los años muy ilusionados, no se nos quitan las ganas y ojalá tengamos muchos años más para poder hacerlo. Cada any més il·lusionats, Tomàs, deies. Quantes persones poden anar aquí? Doncs aquí van 12 davant i 12 darrere, vale? Que són 4 per pal. Vale? Llavors són uns 24-25 persones. I llavors són 25 i 25, doncs 50 persones, que és el que et dic, costa trobar-los. Al final ningú està lligat a això, però clar, sempre intentem que sigui tot una miqueta més, ja ho tenim preparat, o sigui, aquest any, gràcies a Déu, jo crec que sortim. Ens queda molt pocs segons, però Ana Maria, vull que ens expliquis què suposa per vosaltres la processó. Ay, es que es una cosa... Lo diría mal si no digo que yo cuando... Bueno, aparte de mí, cuando entramos aquí ya de recogida, las lágrimas se nos salen. Pues eso es una cosa que tú la llevas dentro, la has vivido de pequeña, porque yo en Málaga siempre he vivido la Semana Santa, las procesiones en la calle, y entonces aquí la ilusión la tengo igual. I per això estoy, per la il·lusió que tengo. Il·lusió, i esperem que vagi molt i molt bé. Podem seguir a través de les vostres xarxes socials de la confraria de Fàtima els horaris, de dijous i divendres sant a les 9 i diumenge de Pasqua. A les 11 comença la missa i després a les 12 surt al carrer ja, el ressuscitat. Doncs ho anotem a l'agenda, gràcies per explicar-nos-ho al barri de Fàtima, que es prepare per aquesta Setmana Santa. Doncs gràcies, Laia. Amb aquestes processons, una altra de les tradicions de Setmana Santa. I Setmana Santa, de fet, no es marcaria l'inici, moltes vegades es marca, o si més no, la comarca d'Osona, amb l'inici del Mercat del Ram. Avui s'ha donat el tret de sortida amb l'enlairament de globus, que arriba a les 41 edició. La Clàudia Dinarès ha anat a fer un vol amb globus i ho veiem en aquest reportatge. Bon dia, són les 9 del matí, som a la plaça Major de Vic i els globus comencen a enlairar-se. Això només vol dir una cosa, que el mercat del Ram de Vic està a punt de començar. El descriuria com una gran satisfacció veure volar amics i no amics, bueno, amics tots d'Europa aquí a Vic. És una gran satisfacció.
tu et pensis, és la cosa més quieta del món, volar amb un globo. No, és com aquí a la plaça, que no es mou res, doncs allà dalt tampoc. He vingut aquí, m'han dit si podia participar, i m'interessa anar-hi. Soc l'artesana del carrer de la Riera i he fet un troc, o sigui, he canviat clauers de pell amb globus i la plaça de Vic gravada per posar globus. Passen pocs minuts de les 9 del matí i aquest que veuen aquí darrere és el globus en el qual pujarem gran part de la premsa de la comarca d'Osona. Seran una cistella preparada per 15 persones. Els explicarem com és l'enlairament i com és l'aterratge. Tenia pànic, no volia pujar perquè fa por pujar els avions i tot, i m'agrada molt. Avui hi ha una quietud que, bueno, sembla que estiguis al cel. S'està molt bé, molt. Doncs bé, ens hem enlairat i, com veuen, tenim globus aquí darrere. Ara mateix ens trobem sobrevolant al barri de Santa Anna i aquí la tranquil·litat és espectacular. Diria que és com la forma més tranquil·la de volar, perquè et fan tirar algun cable, et fan ajudar una mica, però llavors puges i és com un ascensor a l'aire lliure. Sí, és un bon punt perquè és una vall tancada i per volar sempre acertes. Som a pocs metres de Santa Eugènia de Berga, hem aterrat i el globo pràcticament està plegat. Ha estat un vol fantàstic, hem pogut veure diferents punts de la plana de Vic. És el preàmbul del Trofeu Internacional de Globus del Mercat del Ram. Nosaltres ens comprometem a tornar l'any que ve. I acabem el programa a Vic també, perquè és el tercer dijous de mes, això vol dir que és dia de tapajous, i ens n'anirem a fer aquesta ruta. En Guillem Sánchez, de fet, ja hi és. Guillem, bona tarda. Què tal? Bona tarda, Guillem. Sí, estem a plaça, que és el lloc on es concentren 5 dels establiments que participen al tapajous d'aquest 21 de març, tercer dijous de mes, i de fet nosaltres hem vingut a veure aquestes tapes i aquestes creacions com la d'aquí del Petit Bistró. Paula, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Què hi tenim aquí? Mira, aquí tenim un postre, que és un red velvet, i aquí al bistro sempre normalment fem postres. I és una creació que feu expressament pel tapajous o ja és un postre que feu habitualment vosaltres? En aquest cas, el red velvet l'hem fet algun cop esporàdic, però normal, o sigui, l'hem fet avui especialment per al tapajous. I és un menjar, és un àpat ja que la gent us ve a demanar també quan ve aquí a menjar? Sí, aquí al bistro, com que tenim una cuinera estupenda que fa uns postres i uns pastissos boníssims, doncs ens vam decidir en fer postres. Llavors, normalment, sempre tenim un postre. Què us sembla, això del tapajous, que hi hagi un dia al mes que es puguin fer aquestes tapes i aquesta beguda, un preu una mica més arreglat? A mi em sembla estupendo. Més que res perquè es nota, sobretot, que hi ha molt més ambient. La gent, ara que ve el bon temps, també s'uneix molt més, i el fet que es puguin fer aquestes coses dins de la ciutat de Vic, doncs està molt bé. Per tant, suposo que quan arriba mes d'abril, maig i juny, és quan això agafa una mica més de força, no? Aquí, a la que ve el bon temps, es nota moltíssim, i més si fan aquestes activitats i aquestes idees tan, tan bones. Doncs, Paula, que vagi molt bé i gràcies. Una de les persones que segurament participarà avui del tapajous és l'Aleix. Aleix, què tal? Molt bé, molt bé, aquí. Havies participat mai? Havies vingut mai aquí un dijous a plaça a menjar tapes? Un parell de cops, però jo el que trobo és que s'ha d'incentivar una mica més pels joves, perquè jo me'n vaig enterar de rebot, que estàs aquí fent la cervesa i tal, i de cop ho veus amb un cartell mal posat aquí, però jo trobo que està molt bé la iniciativa. Tu ets més de dolç, ets més de salat, Aleix? Jo més de dolç, o sigui, amb el postre, un xupitet i tal, està molt bé, un xarrup, doncs millor, tio. I si haguessis de fer alguna etapa, allò que diguis, mira, jo m'agrada això de salat, que és el que demanaries o buscaries? Mira, amb salat, truita de patates, així amb una mica de pa i tal, bé. Però si puc triar un pastís de formatge i un xarrup, doncs és molt millor. Doncs, Aleix, que vagi molt bé, gràcies. Perfecte, moltes gràcies. El que fem nosaltres és seguir, perquè aquí, en aquesta banda de la plaça Major, hi ha un altre dels restaurants que participa d'aquí del tapajous. Tenim en Fox per aquí dintre, em sembla. A veure. Tenim en Fox, que ara mateix sortirà aquí al Més que Pinxos i al Racó de l'Ibèric, que és un altre dels llocs que participen d'aquest tapajous. Ara ens estan traient les tapes, les veurem d'aquí poca estona, d'aquí pocs segons. Tapes, en aquest cas, salades, perquè recordem, són tapes dolces en un lloc, salades en un altre. Mira, el tenim aquí. Les deixem aquí sobre, si et sembla, Fox. Sí, tant. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Què tenim aquí per provar avui? Doncs avui tenim el tapajous, tenim la primera, és
una 1.000 fulls de foie i bom al forn amb unes llàgrimes de Mòdena. Aquesta és la primera que fem servir per avui. I després tenim el masquipinxo, tenim el tartar de salmó amb ba italià i aguacate. Penses que és una iniciativa aquesta del Tapa Jous que us ajuda amb els establiments que esteu aquí a plaça, aquí al centre de Vic, a donar una mica més d'ambient? Tot ajuda. Avui un dia, amb la situació que estem ara, que veiem moltes coses, tot ajuda. Tapa Jous, la música viva, el mercat de medieval, el mercat de Ram, tot. I vosaltres aquestes tapes les creeu expressament per avui o ja les teniu amb carta vosaltres i les oferiu llavors aquí? No, cada mes nosaltres tenim que crear una tapa nova perquè la gent disfrutin. Suposo que esperant ja també el canvi d'hora d'aquí pocs dies, perquè encara amb aquesta hora hi hagi més ambient del que podem trobar avui aquí a la terrassa, no? Exactament, és molt bona hora. Sí, quan canvia l'hora, ara en març, és una passada. Perquè d'alga més el dia, la gent surt més, el facturació en puja realment, sí, sí, sí. Si t'haguessis de quedar amb alguna d'aquestes dues, amb quina et quedaries tu personalment, eh? Personalment, les dues. Perquè, de veritat, la foc francesa és 100% espectacular. Ja sabeu, recordeu bé que la gent gasta aquí a Vic, la gent de Vic, ja ho sabes, que s'han menjat molt bé, i són gent de menjar bé, i aquí tartar de salmó és cantàbric i el ba italià és espectacular. Doncs, Focs, els haurem de provar. Gràcies per compartir-ho amb nosaltres. Home, faltaria més. M'aprofit. Perfecte. Doncs, Guillem, ens quedem aquí a provar-ho. Si, mira, si corres molt ara sortint d'aquí del programa, pots venir i te'n deixo un trosset. Va. No sé pas si seré temps, eh? Perquè t'estàs convertint en el nostre especialista en gastronomia, perquè només fas que voltar i menjar tot el dia. En tot cas, ja m'afanyaré per venir-ne a buscar a veure què queda. Que vagi bé. Fins demà. Arriba programa. Nosaltres tornarem demà a més propostes, algunes relacionades amb el Dia Mundial de l'Aigua. Serem en una depuradora, també serem en una exposició relacionada amb l'aigua i també parlarem de caramelles, perquè són, arriben les caramelles amb la Setmana Santa, i també veurem com es prepara la Volta a Catalunya al Berguedà. Això serà demà a les 7. Que vagi bé.